El País Valencià és com el Líban o com Bòsnia, però sense metralletes. Però és una barreja de formiguers nacionals diferents, on hi ha espanyols, n'hi ha catalans, hi ha valencians estrictes o que es consideren valencians estrictes, n'hi ha moros, n'hi ha murcians, és a dir, n'hi ha tot un potipot que en ebullició i que pot donar com a resultant qualsevol cosa. Apareixen altres de repetits. Josep Guia representa el catalanisme més extrem dins del nacionalisme valencià. Per ell, ser valencià és una manera de ser català. El fet de dir països catalans, i pot ser més encara a Catalunya, al conjunt del territori que va del Pirineu fins al Segura, pot resultar una mica xocant, i fins i tot hi ha gent que diu que això provoca reaccions contràries, etc. Això és ben cert, però per aquesta regla de 3, portant endavant l'analogia, també és ben cert que dir-li català a la llengua també provocaria aquestes reaccions contràries. Aquestes postures li han valgut els odis dels blaveros, però també les crítiques dels nacionalistes valencians, que sense renunciar a les relacions amb Catalunya parlen de dos territoris completament diferents. Per a donar una altra... La resposta social, la resposta cívica, la resposta fins i tot d'adhesió ideològica a un projecte de catalanisme polític radical és mínima. I per tant jo veig que aquest tipus de projecte no té una perspectiva real. La Comunitat Valenciana és el lloc de l'Estat on hi ha més penyes del Barça després de Catalunya. Avui la penya barcelonista d'Ontinyent s'ha reunit per veure un partit Barça-Mallorca. Malgrat que els aspectes esportius no tenen res a veure amb la política, ser del Barça a València pot comportar moltes coses. Ser del Barça és ser catalanista, la meva opinió. I ser del València? Ser del València... És que hi ha molta gent sana en València, molta, però n'hi ha molta que mos amarga l'existència. Mos diuen que són valencianistes, però un poc renegats. I està demostrat la mania que n'hi ha els catalans, perquè qualsevol que ve a treballar aquí, un andalús fica darrere al cotxe la pegatina, visca Andalusia i no passa res, visca Extremadura i no passa res, no sé, visca Madrid i no passa res, fiques una quatribarrama, fer de Catalunya i el ratllen el cotxe. I això per què creus que passa? Ahí, pues per la ràbia anticatalanista que n'hi ha. Cal un pacte de convivència, però a mi m'agradaria que se recordara qui ha posat les dificultats a la convivència, i no crec que hagi sigut el sector que defèn la unitat de la llengua, ni tan sols el sector, vull dir, que afirma rotundament la unitat de Catalunya i del País Valencià. La promoció de l'anticatalanisme ha estat una cosa perfectament metòdica i estudiada. Això no ha eixit espontàniament d'algun fons misteriós anticatalà profund de la societat valenciana. No ha eixit, això no existia. Això era una petita minoria que eren 4 gats insignificants fins que realment se'ls ha insuflat vida, se'ls han donat mitjans, se'ls ha donat suport, se'ls ha donat un mitjà de comunicació, se'ls ha donat una transcendència que fa 25 anys o 30 no tenien en absolut. El mitjà de comunicació a què fa referència Francesc Mira és el diari Les Províncies, el més venut a la zona de València ciutat. Aquest diari sempre ha estat de línia conservadora, però no s'havia mostrat mai anticatalanista fins fa uns anys. Des de la transició, les províncies han anat adoptant un to de defensa d'una valencianitat que passa per l'anticatalanisme. Rafael Xambó és un sociòleg que en la seva tesi doctoral analitza el paper de les províncies com a agitador del sentiment anticatalà. Les províncies és més que un diari, és un instrument clarament polític, és a dir, n'hi ha molts casos. En un poble s'ha posat un monument a la unitat de la llengua, les províncies ha dit malestar en aquell poble per el monument, ha dit que qual, ningú ha detectat cap malestar, però les províncies ha dit això i l'endemà el monument està tombat. Vivint en una situació artificiosa, com vivim així, en la qüestió de la llengua, no cap esperar una objectivitat absoluta, ni d'uns ni d'altres. Però jo podria dir-li que els altres mitjans de comunicació així també arriben a l'ascua a su sardina.
Tothom sembla coincidir en el canvi de rumb que adopta el diari Les Províncies des de l'arribada de l'actual directora, Maria Consuelo Reina, que es va negar a ser entrevistada per aquest programa. La influència dels seus editorials es té molt en compte en els àmbits polítics. Té un pes formidable. És dir, probablement, jo diria que si aspirara a la presidència autonòmica del govern valencià, aniria molt en cuidado abans de mal disposar-me en Maria Consuelo Reina. Comprèn? Els polítics en general li han atribuït una sobrerepresentació a les províncies que en la mesura que li ho atribueixen la té, i que en la mesura en què la té i l'atribueixen, és a dir, va inflant-se cada vegada més. Jo penso que els polítics no necessàriament haurien de desdejunar-se cada matí únicament llegint les províncies o únicament retenint com a important allò que diu les províncies. Per què li agrada aquest diari? Porque es el más ecuánime, el más, digamos, el más sincero y el que menos mentiras dice y menos fantástico es. Lo que no pot ser és dir mentides y enredar y confondre la gent com fa el diari Les Províncies. Yo creo que es más bien valencianista, pero no anticatalanista. Que es un periódico que en vez de informar, desinforma. Se preocupa de moltes coses valencianes i té un apartat, no sé si vostè el coneix, és el cabinista, que recibís les preguntes que fan els valencians. He quedado perplejo cuando me he dado cuenta de que en algunos anuncios de un restaurante las pizzas surtan rudonas. ¿Esto qué clase de valenciano es? Hacemos un llamamiento a todo el pueblo valenciano para que hagan un boicot a estos establecimientos pancatalanistas. Qui és el que té que manar així en València? Per què tenim que parlar nosaltres català? Nosaltres som valencians i espanyols, i res més. A ver si de una vez por todas nos podemos concienciar de lo que nos están haciendo los catalanes por un lado y los catalanistas por otro. Os aclararé que los catalanistas son los de la peor especie que se pueda llegar a pensar. A El Cabinista totes aquestes opinions es donen sense firmar i no es demana ni el nom ni cap identificació, requisit indispensable en altres diaris. Tinguem en compte que una grandíssima part del poble té molta por de donar el nom. És a dir, escriure una carta al director firmant-la i donant la direcció. Això és una minoria la que s'atrevia a fer-ho. Les províncies, primer, calfa l'ambient en els sectors fallers i en els sectors, diguem-ne, més desinformats de la ciutat, diguem-los que ens volen furtar la llengua, que ens volen furtar el micalet, que els catalans no sé què, etcètera, que és el mecanisme típic del feixisme, de la xenofòbia, de crear un enemic exterior, etcètera, i que mobilitza en totes les societats a determinats sectors. Sigue habiendo valenciano catalanizado en los colegios. Bueno, no es valenciano catalanizado, sino catalán en los colegios. Destituyan a los directores y profesores de las escuelas, comisarios políticos del catalanismo, por lavar el cerebro de los niños, por enseñarles a despreciar y a odiar al Reino de Valencia y a España, y admirar y amar a Cataluña. Entre Ramir i Roger tenen 1.225 pessetes. Ves posant les dades a la pissarra, que seria la segona pàgina. Estem en una classe de matemàtiques a l'Escola Gabriel Miró de Calp, a Alacant. Aquests nens fan tot l'ensenyament en valencià, excepte l'assignatura obligatòria de llengua i literatura castellanes. Els defensors de la línia d'immersió en valencià creuen que aquest sistema garanteix que els nens aprenguin tant el valencià com el castellà, però encara és una opció minoritària. Cada vegada són més els pares que estan convençuts de que és la millor opció per als seus fills, però sí que és veritat de que encara representa només no sé si és el 16 o el 18% de l'ensenyament, i això realment un país que en principi teòricament ha fet l'opció per normalitzar la llengua pròpia, són dades una miqueta fluixes, ¿no? Hay que hacer todo lo contorno, todo lo que es mar, todo lo que es mar, que está en la tur. Todo lo que es mar. Todo lo que es mar. Aquesta és una altra escola, la Zorín, al mateix poble de Calp. Aquí tot l'ensenyament es fa en castellà, excepte l'assignatura obligatòria de valencià.
Aquest sistema es diu d'incorporació progressiva, perquè a poc es va introduint alguna assignatura en valencià. Però els pares, si volen, poden presentar al·legacions perquè els seus fills no facin en valencià aquestes assignatures. Aquestes persones creuen que els fills van estar perjudicats al tindre que dependre un idioma nou i, a més, donar una assignatura en concret en un idioma en el qual no dominen. Per una part d'ells, i per altra banda també els pares es veuen tallats de que moltes voltes en casa no es podran ajudar perquè ells tampoc comprenen aquest idioma. Els pares poden escollir si els seus fills van a una escola en valencià o en castellà. Aquesta aparent llibertat no està exempta de polèmica.